Lucy Ritmes, afortunadament, ha sabut sobreviure, jo crec que d'una manera bastant intel·ligent, gràcies a aquesta marca, no? Que la gent com vosaltres la manté aquí al Zorrilla, on es pugui, o en aquest local, xerrant i comentant i parlant d'aquestes coses. Per tant, benvinguda sigui aquesta exposició, perquè a mi d'entrada, on estava esperant, estava per allà al fons intentant repassar-me el que veia per aquí i ara el que veig per aquí. No sé, jo particularment, per la part que a mi em toca, que és una part molt petita, em sento molt orgullós, no?, d'aquest tipus de personal que penja de les parets, no? Com estic convençut que se sent a l'Ignasi o tota la gent que aquí ha fugit un cop de mà i s'ha posat a treballar en èpoques més històriques o en èpoques recents, que sou vosaltres, no? Aquest trio meravelles que teniu, afortunadament, que funciona i que fa que aquesta ciutat, com a mínim, pugui sentir-se orgullosa de fer coses diferents, no? És a dir, que la veritat és que ha passat el temps, però el millor del cas és que aquests artistes són artistes que no passaran mai. Aquesta és la diferència. El Gil Scott Giro, és un monument, no?, a l'Spoken Word, a ser una mica curiós per arribar una mica més enllà, investigar què és això de l'Spoken Word i què vol dir, no? I això del rap, el hip-hop i la cultura de la música negra, no? No feia gaire, parlava amb un dels artistes dels joves que queden, el Chris Thomas, no? El Chris Thomas King, no?, que és fill de Baton Rouge, al costat de Nova Orleans, no? I ell era una mica un principi i un final, perquè fa molts anys també parlava amb un músic negre i em deia que el problema del blues, per exemple, i parlem ara d'altra banda, és que els joves negres actuals estan més interessats pel hip-hop, no? Que el hip-hop d'alguna manera és la cultura que ha reconduït, diguéssim, el que abans conduïa d'alguna manera el blues, no? Des del punt de vista barri, des del punt de vista ghetto, si voleu, des del punt de vista d'expressió urbana i rural, no? Urbana del nord, Chicago, Detroit, Nova York, etc. Més rural o més tradicional del sud, no? Del Nova Orleans que hem vist, o del Mississippi, etc. I la veritat que deia, ell profetitzava el final del blues. Profetitzava en el sentit de que el blues ja només quedarà com és, com ha estat sempre, i que poca evolució pot haver-hi ara, donat que els més joves estan buscant-se la vida a través de les noves cultures urbanes, el hip-hop, etc. No sé, jo no m'agrada ser tan catastrofista, espero que no, però el Chris Thomas va intentar-ho amb el seu disc aquell que es deia el blues del segle XXI, si me'n recordo, que intentava fer blues a l'estil Albert King, perquè era guitarrísticament parlant era Albert King, i rapejant, no? Aleshores, però aquell intent va quedar una mica aigualit o no va passar gaire cosa, i ell ha continuat fent més... s'ha anat més cap a la vessant més clàssica del blues, s'ha agafat la seva guitarra i buscava més el Songster, no? Perquè havia sigut el seu pare era un dels bluesmen de Baton. I en definitiva és això, no? És a dir, que malgrat tot, afortunadament, jo crec que mantenir aquestes finestres obertes per poder mostrar que les músiques del món, que el blues, que aquestes músiques sobretot que s'aparten d'aquesta música més minoritària del món que la del rock i del pop, però que és la que té els màxims suports mediàtics, etcètera, etcètera, doncs que aquestes músiques són les que realment ens donen de menjar, diguéssim, culturalment, la que ens enriqueix, la que ens donen vitamina, doncs que ens donen una mica d'arguments per seguir creient en la música i disfrutant de la música, que és fonamental, no? Perquè aquí estem uns quants diletantes melòmens, que la veritat és que benvingut sigui trobar-nos, és a dir, i jo crec que són multituds, és a dir, que és fantàstic i que viva les multituds, que estem entrant en trànsit de ser ja absolutes majories un dia d'aquests.